Presentem el fantasma Pixallí d'Andreu Galán en il·lustracions de Luis de Mano, un àlbum que ha publicat Andana Editorial. Andreu, benvingut. El fantasma Pixallí. El fantasma Pixallí, sí, senyor. Presenta este fantasma tan especial. Doncs mira, és així. El fantasma Pixallí ha fet nova aparició i en el llit de Vicentet s'ha pixat sense compassió. Vicentet està empipat perquè algú li l'ha jugat, ell que sempre fa bondat i ara té el cul tot banyat. Me cachi sendent a la dena, ara què diré als pares? No està dió qui s'ha pixat, m'ha banyat ixe fantasma, llefis cos i entremaliat. Pixallits ben amagat, riu i riu del destrellat, tant de riure, tant de riure, i ara va i s'ha pixat. Vicentet, que és molt astut, se n'adona i l'ha enxampat. Pixallits, ets un covard, perquè et pixes al meu llit. Al final t'he descobert, i ara sí la pagaràs. I és que no són els xiquets els qui es pixen dins el llit, és un fantasma atrapella a qui diuen Pixallí. Molt bé. Molt bé, molt bé. Manera també de dramatitzar un greu problema que pateixen molts xiquets i moltes xiquetes. Sí. I que ha marcat moltíssimes infanteses. Correcte, sí, sí. Moltes freudianes infanteses, no? Per això, així pixallits, i ja se desdramatitza el tema. Com se va ocórrer fer un fantasma a un problema? Associat. Bé, jo soc mestre d'escola, de primària, aleshores tinc molt de contacte amb els nanos i bé, ja vaig publicar Qui no sap riure no sap viure, que és un llibre de poesia infantil. Estic, diguem-ne, especialitzat en això i de tot el que trobava a classe, amb els xiquets, amb les diferents problemàtiques i buscant temes que els feren riure i sobretot al voltant del seu imaginari, doncs un bon dia, de sobte, estava a casa ja una mica creatiu i em va vindre directament la idea com una mena de si vols, debutat o per fer riure, no? Per dir, a veure què eix de tot això. I de sobte em va eixir el fantasma Pixallí, ha fet nova aparició. I vaig pensar, ostres, tu, el que hem trobat ací, això és una mina. I a partir d'ací va eixir a raig. És un text d'aquells que tixen a raig. I així va ser, sí. Com ha estat el treball en Luis de Mano? Doncs... Que ja esteu acostumats a treballar, sí, però sobretot sí. En un àlbum de les característiques del fantasma Pixallí. Doncs mira, molt bé, perquè ja teníem el precedent de l'anterior llibre i ja ens coneixem, ja sabem molt bé, tenim la manera de treballar bastant assentada. El llibre tenia una versió anterior, una versió primera, més arcaica, diferent, que és la que vam fer tots dos. Hi ha com una mena de diàleg, és a dir, jo li dic més o menys l'estètica que volia, jo volia una estètica cartoon, que és com la que tenim, és a dir, associada a Bob Esponja, tot i que amb distàncies i reserves, però sí, jo volia que reflectira un imaginari com el dels dibuixos aquells de la Warner, no? de quan érem xicotets, i a Luis ja li va agradar, no? Que tinguera aquella cosa retro, però sense que fora carrinclona, que, vull dir, com diria Foix, no? M'exalta el nou i m'enamora el vell, sense perdre... Es nota ara, també. Sí. Aleshores, diguem-ne que jo li vaig dir d'entrada que m'agradaria que treballàrem una estètica així, i a partir d'ací Luis va començar a fer, i jo li vaig dir, compte, que estem parlant d'un fantasma que es pixa als llits i no me'l faces de color groc, perquè si no serà una mica escatològic, no? I aleshores vam convenir entre tots dos que seria millor que fora blau, no? Vam pensar també en aquells anuncis, no?, de compreses de fa anys que tiraven un líquid blau i jo de xicotet pensava, ostres, aquest líquid per què és blau, no? O dels Dodotis, no?, que posaven allà i pensava, ostres, i llavors així ho vaig acabar d'entendre. I bé, ha sigut un treball bastant intens amb Luis, vam fer aquella primera versió, li la vam ensenyar a Ricard Peris, el nostre editor d'Andana Editorial, i Ricard, diguem-ne, que ens va pegar una miqueta de bronca, entre cometes, perquè ell té la perspectiva més comercial i més del dia a dia del que és un àlbum, i ens va dir que podríem reorientar-lo d'una altra manera, sobretot pel que fa a la feina de Luis. I el resultat és, doncs, el que tens ara. Este fantasma Pixallí. Que a més, l'àlbum s'acompanya d'un cartell, d'un pòster, d'una espècie d'un calendari. Explica què és. Bé, mira, la idea de fer el calendari va ser, doncs,
que el llibre no només fora l'entreteniment dels nanos, sinó que també fora una eina terapèutica. Aleshores van fer com una mena d'almanac perquè pogueren fer el seguiment. Doncs si ha vingut el Pixallits, dibuixem un fantasma, i si no ha vingut, doncs una personeta que riu i que està contenta i que, diguem-ne, que no se sent culpable pel fet que el Pixallits l'hagi visitat. No? Uh-huh. La idea és personificar o cosificar o dotar de vida el problema, no? Per mitjà del fantasma, i eximir de la culpa l'infant, no? Aquesta és la idea. I sobretot acabar i trencar aquell maleït llençol que se penjava. Correcte. El final de l'àlbum, de fet, és el fantasma que apareix estès sobre una corda d'estendre, com antany, no? Que això era la prova del delicte, i bé, doncs així ve... Sí, hi ha un cas d'un americà, que no recorde, que va escriure una pel·lícula, que ell se fa corredor, perquè quan ell eixia d'escola i intentava arribar abans que el vegueren els amics per a llevar el llençol, perquè la mare posava el llençol al balcó. Ostres, no la coneixia. I se va fer, jo crec que va ser medalla olímpica d'algo. Però bé, està. El fantasma Pixallit, Andreu Galán, un plaer una volta més, molt d'èxit, i sobretot per ajudar a desdramatitzar aquest problema que pateixen milers de xiquets i xiquetes. Arriba el món, sí, senyor. El fantasma Pixallit, Andana Editorial. Gràcies.